Doncs bueno, seguim amb un tema que es diu Com nosaltres, Crida salvatge. Comencem lents i acabem a tota hòstia, espitadíssim. Ah, que ve una balada ara. Un outside al públic la nit no sonen les sirenes i fins que ponen el camí cap a una escena incerta agitat sobre la por que aixeca tant tot vento. Quin és el motor que mou el temps per la xiquera? Units per forces invisibles, èxtasi, febre, dinamita. Explota dins del meu cap. Última oportunitat. Fem que bulli la sang. Escapa pel carrer. Omple el teu cervell. Escapa pel carrer. Omple el teu cervell. Fum de boira i dinamita, de llum, de trons i vida, de la terra i l'aire que respires. Crida salvatge, suport. Uei, merci, guapos.